Hola, profes, què tal? Soc en Marc Genevat, de Mecatlem, i estic aquí per explicar-vos a què consisteixen els itineraris STEAM que hem preparat per primària. Molts de vosaltres ens aneu comentant que des de que va aparèixer la LOMLOE se us fa una muntanya preparar tot això de les situacions d'aprenentatge, com incorporar la competència digital a l'aula, ara el material de robòtica, com aprofitar-lo per treure-li profit. Doncs bé, escoltant-vos, hem preparat aquest conjunt de 3 itineraris diferents. Alguns de vosaltres ja deveu conèixer el programa educatiu Sherpa, que es basa en contingut didàctic, en forma de situacions d'aprenentatge, material físic per dur a terme les pràctiques i acompanyament per a garantir l'èxit de la proposta. Doncs bé, hem fet una selecció de les nostres situacions d'aprenentatge que treballen millor la competència digital i estan relacionades amb el material de robòtica que teniu al centre per formar aquests 3 itineraris, un que és el bàsic, que té una situació d'aprenentatge per cada un dels cicles, l'intermig, que serien 2 situacions d'aprenentatge per cada cicle, i l'avançat, que serien 2 situacions d'aprenentatge per a cada un dels cursos. D'aquesta forma us podem assessorar i, segons l'experiència que tingueu en aquest àmbit, proposar-vos un itinerari o un altre, o fins i tot fer-vos un itinerari a mida. Així que si us interessa, ompliu el formulari, ens posarem en contacte amb vosaltres i veurem com us podem ajudar. Espero veure-us ben aviat. Moltes gràcies.